Montblanc ampliarà a partir del 4 de febrer la zona on es realitza la recollida selectiva porta a porta. Els nous carrers que se sumaran a la prova pilot són el Baluar, la plaça de Santa Anna, la Raval de Santa Anna i de la Muralla de Sant Francesc, el tram comprès entre la Muralla de Santa Tecla fins a la plaça de Sant Francesc. D'aquesta manera s'arribaria a 40 famílies i establiments més que se sumaran a les 160 famílies actuals del nucli antic que des de l'1 d'octubre acullen la prova pilot. Fins ara, la recollida selectiva en aquesta zona ha passat del 50 al 83%. L'objectiu és poder eliminar els contenidors d'aquests carrers i que l'espai públic estigui més net. D'aquesta manera s'avança cap a l'objectiu final, que és aconseguir que la recollida selectiva porta a porta arribi a tota la vila. El següent pas és que volem provar un bloc de pisos una mica grans per veure com serà la recollida quan la generalitzem a tot Montblanc, perquè el que està clar és que l'any que ve farem el canvi de la recollida que estem fent fins ara. S'acaba la concessió amb l'empresa que tenim ara i el Conca de Barberà doncs, vol fer un pas més i vol anar a buscar i aconseguir una recollida de més qualitat, que és la prova pilot que s'està aquí fent a Montblanc amb la porta a porta i la prova que s'està fent a Rocafort amb els contenedors intel·ligents. Tots els veïns a les noves zones on s'implantarà aquest nou sistema rebran als seus domicilis una carta explicativa, on detalla que per recollir el kit del porta a porta s'hauran de dirigir al Consell Comarcal de la Conca de Barberà a partir d'aquest dijous 24 de gener i fins al dia 31 de gener.